Hola, ja esteu ací? Ah, doncs passeu, passeu i veureu quin Belém més valencià que hem posat. Carrers de colors, campanetes i estrelles, cançons i nadales que s'emporta el vent pels racons dels carrers plens de gent. Lluminosa nit de Nadal. Panderetes, cimbombes, trompetes de festa i barrets de paper, grans bigotis postissos, disfresses i gresca, guitarra i timbal, de joiosa nit de Nadal. Bon Nadal! A pesar de ser tan lluny, els pastorets de Morella, de Sant Mateu i de Jou, i els pastors... Bueno, primerament, bona nit a tots. I un any més ens hem vestit a l'ocasió de les festes de les nadalenques i per presentar-vos tots els nostres productes. Passaren pels de Catí, passaren pels de Llucena, replegaren els de Ger i els pastors de Vilavella. Enguany s'ha celebrat la 21a edició del concurs de Belems que organitza la Reial Arxiconfraria de Nostra Senyora dels Dolors i que compta amb el suport de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Sueca. De seguida coneixerem els guanyadors. Ja fa 21 anys que l'Arxiconfraria de la Nostra Senyora dels Dolors organitza per aquestes dates un concurs de Belems locals en el que poden participar totes les suecanes i suecans que vulguin. Tal com ens ha explicat Maria Ángeles Matoses, presidenta de la confraria, es tracta de fomentar l'ambient i el calor nadalenc en les nostres cases.
Fa 21 anys que les dones de la cofradia, per a promocionar sobretot el que és Belens, se muntaren en les cases i mantindre les tradicions cristianes del nostre poble, idearen el que se farà un concurs de Belens. To share with your love, get your dreams and your hopes just El pròxim dissabte, 5 de gener, des de les 12 del matí fins les 2 del migdia, eixirà de la plaça de l'Ajuntament un tren infantil que recorrerà el centre urbà. De 5 a 7 de la vesprada continuarà el tren infantil i, a més, hi haurà animació a la plaça de l'Ajuntament a càrrec de Rafa Miragall. els desitjos que volem que es complisquen durant el 2000. Jo soc Marisé Climent i junt amb la meva germana Imma, tots els anys muntem el Belém. Volem Belém tradicional, Belém de moltes maneres. I enguany hem pensat muntar el Belém valencià. Una cosa senzilla, però molt bonica perquè realment cada figureta l'hem fet a nosaltres. Entonces la figureta no és sinó una cosa comprar i dur a casa i posar-hi, sinó que des del primer moment que hem agarrat el material, una farina, una cosa que la tens que pastar, la tens que fer i poquet a poquet que isca la figura que tu vols, és com si fos cada figura un fill. Sí. Hasta llegar en la blanca Navidad. Espresso, yeah, I guess so. On each lover's arm, a girl. Què li agradaria oblidar d'aquest any 2000? Oblidar? Pues res. Res. Quedar-me conforme estic. Ho tinc bé. Bé, com ho hem de passar? Bé, de categoria. Molt bé. Quins serien els teus desitjos? Mucha salud. Para todos. Que no n'hi hagueren tants de líos com n'hi ha per ahir, que estiguera més tranquil tot i que es guanyaren diners per poder viure bé.
la mare canta i el fill és bon. Christmas, and what have you done? Another year over, and you won't just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas. Bona vesprada. Arriba el temps de repassar l'actualitat més immediata pel que respecta a la nostra ciutat, a Sueca. Els adellantem el contingut del nostre informatiu en forma de sumari. Sueca és vist de Nadal. Participar tant comerços del nucli urbà de Sueca com del Mareny de Barraquetes i el Perelló. Ens donarem una volta per el centre comercial de la nostra localitat i els comerciants ens comentaren les seues opinions. Segons ells, el concurs d'escaparates és una celebració positiva per reactivar i incentivar el comerç. Home, en què beneficia? El concurs en si no ho sé, però el que sí que està clar és que quan els comerciants il·luminen, arreglen les escaparates, pues això dona vida al poble, no? El fet que hi hagi llum i s'arregle un poc més de cara a aquestes festes. S'apropen les dates nadalenques i la nostra ciutat s'engalana per a rebre plena de colorit estos dies. Diversos són els carrers que s'adornen i s'il·luminen de manera especial, però és el nucli de Sueca, a la plaça de l'Ajuntament, la que major ornamentació rep. Ahir els operaris encarregats de col·locar la il·luminació especial festiva estigueren treballant durant tot el dia. I avui retoquen els últims detalls per a que estos Nadals Sueca presenti una imatge adequada.
todo lo viscut no m'arrepentís de res. Al año siguiente, pues una felicidad, paz y vivir como ahora o mejor y bien, que es lo que necesitan. Tot lo mal, no sé, les guerres, no sé, el que destruïx el món. Jo, les guerres i el terrorisme. Ai, molta felicitat i pau per a tots. ¿Y qué te agradaría olvidar desde que se acaba? Totes les guerres que hi ha en el món. No ho sé, a lo millor algun conflicte que hagi pogut tenir alguna persona, però en general ha sigut un bon any. ¿Qué has demanat per Reis, a veure, contame? O... Mòbil. Mòbil has demanat. Ja el tinc. Hola, molt bona nit i gràcies per estar amb nosaltres. Avui els hem preparat un informatiu especial on les celebracions dels Nadals seran les autèntiques protagonistes. Comencem ja. Els col·legis de Sueca celebraren la setmana passada l'arribada de les festes de Nadal. Els Reis Mags de l'Orient visiten alguns col·legis de Sueca, com les escoles Cervantes, les escoles Carrasquet i els xiquets del Centre de Tècniques Educatives Especials. El primer trofeu de Nadal ja té finalistes. Seguiran nostres.
Salutacions, amics, amigues, i sobretot salutacions als més xicotets de la casa, que són els protagonistes avui, un any més, un 5 de gener més, d'esta cavalcada de Reis que Sueca Televisió està ja oferint-los en directe, en rigorós directe, des del cor de Sueca, des de la plaça de l'Ajuntament. Ahir veuen, gràcies a les nostres càmeres que tenim repartits per la plaça de l'Ajuntament i pel carrer Sequial. Dir-los pues, això, que ha començat a les 7, un poquet després de les 7, ha arrencat la cavalcada des del passeig de l'estació. I és que cuiden fins l'últim detall, perquè el cotxe, com vegeu, està en la matrícula pel nom de Mini. I allà al fons un altre cotxe, que podria ser Mickey, la llauradoreta, les llauradoretes, la començadoreta, la festera major i la cor d'honor també es troben ja a la plaça. I, si no m'enganye, en breus moments les tindrem sobre l'escenari també. Xiquets i xiquetes de Sueca, hola a tots. Seguint una estela, vam arribar fa més de 2.000 anys a un pessebre molt semblant als que teniu a les vostres cases. Bé, amics, benvinguts una vegada més al vostre programa preferit, Coses de Casa, que jo ho sé, que m'ho digueu pel carrer, Així, en el seu lloc paradisiac, en el riu, i de fons, en Riola, anem a començar a donar pas al sumari. Anem allà. D'una altra banda, estem també repartint pels establiments comercials etiquetes adhesives amb la inscripció Felicitats, per tal que puguen utilitzar-se quan s'emboliquen els regals dels clients. I finalment, al igual que l'any passat, hem creat una carta per als Reis Mags en valencià i un vocabulari sobre joguets. De amor, dulces cánticos. Come on, everybody, to Santa Claus's party. You may be sure both rich and poor are welcome at Santa's door. You don't need a ticket to Santa Claus's party. A lot of toys for girls and boys and plenty of fun in store. A Christmas tree so high, It pokes right through the sky. and Santa will be there to call. Merry Christmas to you all, come on. Déu us dona santes festes, fum, fum, fum. Déu us dona santes festes, fum, fum, fum. Antes de fred i calor i molt millor i molt millor. Que Nadal Jesús memòria perquè ens vulgui dar la glòria.
mort de fred, nuet, nuet, ja està mig mort de fred. El bon Josep li deia a Jesús que esteu fredet, pobret, pobret. El bon Josep li deia a Jesús que esteu fredet, pobret, pobret.